pajaritos a bailar, cuando acabas de nacer, tu colita es de mover. El ple de l'Ajuntament d'Olot va decidir donar un altre aire al volcà Montsecopa d'Olot per valoritzar-lo i que sigui un dels principals atractius turístics de la Garrotxa. Abans d'acabar l'any es vol millorar la gradera i crear un centre d'interpretació. Una altra de les obres que es van plantejar és la rehabilitació de la fortificació del volcà i habilitar un equipament de restauració. S'invertiran 40.000 euros. Aquest tema ara està sobre la taula perquè la resta de grups puguin dir la seva i també facin aportacions. Pajaritos a bailar, cuando acabas de nacer, tu colita es de mover.